Au. Bona nit a totes i a tots. Comencem avui quasi la penúltima, no?, de les sessions dedicades al centenari de Joan Fuster per part del Centre Cultural Castellut. En primer lloc, avui us avanço, no?, una modificació, perquè com veurem, així a la taula en som dos, una havíem de ser tres, però la tercera persona, la periodista Lourdes Toledo, per motius de salut avui no ens podrà acompanyar, ha sigut un imprevist d'última hora, i per tant el que farem serà un diàleg entre el professor Enric Balaguer i jo al voltant de l'escriptura de Fuster, que com veieu ha vingut molt ben assortit d'algunes joies d'edició de les primeres edicions de Fuster, i a partir d'aquelles qüestions doncs anirem parlant. Mireu, la sessió d'avui, com us deia, inicia la fase final del centenari de Fuster que en certa manera, no?, també s'ha celebrat a Castalla gràcies al Centre Cultural Castellut i que ha tingut una sèrie d'activitats que van començar el 28 d'octubre i que acabaran el 4 de desembre. Han passat per un conjunt d'activitats, no?, i de sessions molt diverses, des de la presentació de l'exposició que ha fet l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, que va estar així uns dies, passant per un recital de textos a càrrec del professor Olmedo, que va ser el professor de literatura castellana a l'institut. S'han donat premis, s'ha passat el documental Sant Joan Fuster, s'ha fet una conferència a càrrec del professor Xavier Serra, destinat sobretot a valencians, i amb el diàleg d'avui i l'excursió que es farà el 4 de desembre a la Casa Museu de Joan Fuster i l'excursió posterior a l'Albufeira i a la Muntanya de Sants, doncs es tancarà tota una bateria d'activitats que jo crec que han donat una imatge global i completa del que és l'obra de Fuster i de la importància de Fuster, no?, com a assagista, com a home de lletres i com a ideòleg d'un model de país que, bé, al cap i a la fi, no?, és el que va intentar, com a mínim, fer Fuster des de l'inici de la seva creació i la seva activitat literària o literària política, etc. Avui us deia a l'inici que ens acompanya el professor Enric Balaguer. Enric ja ha vingut alguna volta a Castalla, no ha vingut a parlar-nos estrictament com a professor, sinó que en les altres ocasions ha vingut a presentar els seus llibres, perquè ell, a banda de ser catedràtic de literatura catalana contemporània a la Universitat d'Alacant, és també assagista i té diverses creacions, algunes de les quals crec que paga la pena destacar, perquè una és la que vam presentar ací, El desert i altres palpitacions del nou segle, que es va publicar en el 2016 i vam fer una tertúlia dalt a la biblioteca, o per exemple Constel·lacions postmodernes, que és de l'any anterior, 2015, o La casa que vull, que té un tint així una mica més autobiogràfic, que és del 2009. Són algunes de les obres que ell ha escrit al voltant del món de l'assaig i de l'autobiografia, perquè són temàtiques que a ell intel·lectualment li interessen, no?, i personalment les conrea. Com a professor de literatura catalana contemporània, jo crec que també parlo un poc amb coneixement de causa, perquè ha sigut professor meu i era compartir un grup de recerca i moltes de les persones que heu estat ací també heu sigut alumnes seues. És un professor entusiasta de la literatura i entusiasta sobretot de la lectura, no? I això l'ha portat a ser una de les persones amb més coneixement i més perspectiva sobre el gènere de les autobiografies, els dietaris i els diaris en l'àmbit dels estudis de literatura catalana. Crec que això ho he de reconèixer perquè és una via que ell i el seu grup de recerca van començar a l'inici dels 2000, o finals dels 90, l'inici dels 2000, i que ha obert vies molt, molt fecundes en l'estudi de la nostra literatura. Doncs bé, tota aquesta constel·lació, no?, de referències intel·lectuals també del món d'Enric seran en certa manera les que intentarem convocar avui per a parlar de Joan Fuster, perquè Fuster, si era alguna cosa, era escriptor i era assagista, no? Era un prosista excels en qüestions relacionades amb el pensament, la reflexió, la cultura, la literatura, la llengua, és a dir, un humanista en el sentit, jo crec, més complet de la paraula. Per tant, el diàleg intentarem encaminar-lo una miqueta des d'aquest sentit, no?, en aquesta direcció, i jo li aniré fent preguntes a Enric sobre qüestions relacionades amb l'obra de Fuster, sobre qüestions relacionades amb la lectura de l'obra de Fuster, temàtiques i aspectes que jo crec que poden ser rellevants per engrescar-nos a tots a l'hora de llegir l'obra de Fuster, perquè no parlarem de cap llibre en concret, ni tampoc no serà una conferència així acadèmica d'universitat, sinó serà, crec, més una aproximació
al fuster des del punt de vista lector, des del punt de vista de persona que li agrada la literatura i que li agrada l'assaig i el pensament, no? Et sembla bé, Enric? Perfecte. A veure, si el tens en sis. Ja està. Per tant, si vos sembla, doncs, comencem així per trencar una mica el gel. I jo sí que et volia preguntar, Enric, com és que tu, com a professor, però sobretot com a lector, arribes a la figura de John Fuster? Perquè a banda de treballar els seus textos, en alguna cosa tu també el vas conèixer, suposo que vau compartir experiències d'algun parell. Com és que tu connectes amb l'assaig de Fuster? Bé, i primer que res vull dir que estic molt content d'estar ací, d'estar en Castalla. He vingut diverses vegades, fa molts anys vaig vindre i tinc una conferència gravada. Que vas parlar de Rodoreda. Estic parlant dels anys 80 o 90, no sé. Era una cosa molt, molt original en aquella època. I, bueno, encantat d'estar amb molts de vosaltres, que vos conec, tots vosaltres, però especialment els que vos conec. És encantat d'estar ací en Irene, que estem repetint també com una espècie de l'última cosa que vam fer ací. I també encantat de parlar de Joan Fuster, perquè és una figura extraordinària i que té tantes coses i sempre a descobrir també algunes perspectives noves, alguns escrits diferents o algunes relacions que poden establir-se que el fan molt ric i molt, molt interessant. I em preguntaves? Com arribaves a Fuster? Com bueno, connectaves tu amb la seva sí. Alba? No és fàcil arribar a Fuster des d'un nivell zero, no? Perquè un ha de tindre, crec que, un domini de l'idioma, per un costat, ha de tindre certes informacions per a poder assimilar bé o entrar bé en llibres de Fuster, depèn de quins, però, per exemple, no sé, nosaltres valencians, crec que no es pot donar a una persona aixina de bones jardineres, perquè el pot tombar a uno de tos, no? Vull dir, això que és. I hi ha coses que són més incitadores i més interessants, per exemple, els aforismes, que tenen més una dimensió culturalista i tal, però també crec que es requereix un cert nivell per a que uno pugui treure-li partit als aforismes. Crec recordar que la meva accés a Fuster va ser així un poc torturós, vull dir, de trobar-me amb textos que no acabava d'entendre del tot, o de trobar-me indagacions, com diu així, indagacions possibles, no? Que per un costat m'atraien, però que em deixaven un poc en un gust un poc difícil. Crec que el Fuster reclama un lector format, o que tingui una certa formació, no? Un lector que tingui un domini de l'idioma i que tingui unes informacions per després a partir del que és la... o bé les reflexions, o bé els aforismes, o bé altre tipus de coses, no? Tipo, per exemple, el viatge pel País Valencià o altres tipus de llibres, doncs puga penetrar i augmentar el seu coneixement. En aquest sentit, jo crec que l'obra de Fuster, no, en el context del País Valencià de mitjan del segle XX, és una obra molt trencadora, molt moderna, molt diferent respecte al que s'havia fet fins al moment, perquè, clar, arriba un punt, no, que en plena dictadura franquista, una persona de Sueca, que no havia eixit mai de Sueca, que havia estudiat a València i havia tornat a Sueca, ha escrit un llibre com aquest que ens ha portat Enric, que és la primera edició, de veritat, que és L'esfèric de la realitat, no? És un llibre que es publica en l'any 55, en Palma, per l'editorial Moan, i que és una crítica d'art que podia estar al nivell de qualsevol crítica d'art feta en Europa i que l'havia fet una persona molt jove de Sueca, amb, què, 30 anys? Aproximadament. Havia nascut el 22, 73. Cal comptar, sí. I que genera un llibre que té unes dimensions culturals i un impacte en la vida cultural del català, que és bestial, igual que passa després, no, per exemple, amb nosaltres els valencians, que és un llibre que es publica l'any 62 i que és un tractat d'història com no se n'havia fet mai cap i que explica i dona unes traces a seguir sobre la història del País Valencià que fins al moment no s'havia fet, no? En aquest sentit, tu què diries que té
de modern o de novedós, l'assaig de Fuster. Sí, jo diria que és una figura extraordinària i insòlita, inexplicable, perquè, per un costat, com tu molt bé has dit, ell fa un tipus d'escriptura, fas el que fas, aforismes, diari, articles en la premsa, columnista o articles que després compilaran llibres com el del Diccionari per Ociosos, que podrien ser de qualsevol escriptor d'Europa, no? En qualsevol país democràtic, en col·leccions europees, quan així vivien en una autarquia econòmica i política, però sobretot intel·lectual, vivien en una censura, hi havia coses prohibides. Fuster està completament al dia de les coses que passen. Està completament al dia de la filosofia dels francesos, que és l'existencialisme, que és un poc la pàgina o la cara que adopta la cultura europea després de la Segona Guerra Mundial, o una de les cares que adopta la cultura europea. I no solament és que està al dia, sinó que és capaç de traduir a Camus, de prolongar-lo i de traduir-li un partit com toca fer-ho, perquè és el moment en el que es publica, no? I això sorprèn, sorprèn moltíssim que Fuster siga això, com Estellés també sorprèn per una altra manera, però en aquest sentit també, d'aquesta modernitat que té. I també està el cas d'Iborra, de Josep Iborra, que ara s'acaben de publicar uns diaris de 900 pàgines, i també és increïble, perquè és un diari escrit, comença a escriure als anys 60, i és un home que com pot estar al dia de les coses que comenta, està al dia del que passa en la cultura o les cultures europees, no? Crec que són fenòmens extraordinaris que costaran d'entendre, costen d'entendre, no? Perquè poden tindre la premsa, per exemple, arribava molt tard, no? No era una premsa que arribava els periòdics així, arribaven en censura, hi havia tantes dificultats que com és possible que estaven en el primer, no? Clar, la generació de postguerra, no? Sembla que van ser... La generació d'escriptors de postguerra, vull dir, sembla que van ser una generació de persones que van fer coses inaudites per al context en què es trobaven, no? Perquè tant les que tu comentaves, Iborra, Estellés o Fuster, o després Rodoreda, per exemple, no? Que també l'esmentaves abans, generen una quantitat de literatura i d'una qualitat que era inexplicable en un context com en el que ens trobem, no? Bueno, en el que ens trobàvem. Per sort hem millorat un poc. Sí, jo crec que són fenòmens extraordinaris, no? I costa molt d'explicar, Fuster costa d'explicar, vull dir, com un escriptor és tantes coses a la vegada. És un poeta, i és un bon poeta, tot el que després ho deixa. És un assagista a nivell de comentar coses relacionades amb el pensament, és un creador quan fa aforismes, és un columnista en la premsa que a més té o toca diverses camps, el camp polític, el camp sociològic, el camp de la música o del cinema, el que toca. És un autor d'una erudició brutal que pot fer un llibre d'història o d'història de la cultura, per descomptat. És un autor que té un coneixement històrico-sociològic, va fer nosaltres valencians, o fa un llibre com el Viatge pel País Valencià, no? Que és una aproximació increïblement sensitiva, històrica, és un conjunt de coses sobre el País Valencià. És molt difícil trobar una personalitat amb tantes, diríem, facultats. Bueno, i no ens hem oblidat aquesta, no? Un coneixedor de la història de l'art, son pare era tallista d'imatges, no? I això ja el porta al territori de l'art plàstica, però com és possible que tingui una informació i una opinió creada sobre la història de l'art fins al punt de fer aquest assaig que és una reflexió sobre l'art abstracte, no? Dir que l'art ha anat evolucionant i tot ha evolucionat fins a arribar a un punt que sembla que és un no retorn, que és l'art abstracte. I què fem ahir? Què fem els receptors de l'art? En fi, fa unes digressions, unes reflexions molt, molt interessants, molt modernes i molt extraordinàriament interessants i fora del context cultural en el que les fa. És un poc, no? La figura de John Fuster, moltes vegades la crítica, quan he intentat explicar-lo o abordar la complexitat de l'obra i de la figura de Fuster, no? S'ha dit que era un centaure, perquè abastava tots aquests camps que tu has assenyalat, des de la història, passant per la filosofia, per l'art, els estudis de llengua, els estudis antropològics o semi-antropològics,
En aquest sentit, tu què diries que són per a tu els llibres més representatius de Fuster? Què és el que més a tu t'ha impactat com a autor? O què li recomanaries a algú per a dir? Per a fer-te una idea aproximada de qui és i què fa Joan Fuster, què posaries? Bueno, jo com a lector, primer que res, em va agradar molt la seva poesia, o part de la seva poesia. I Criatura dolcíssima, per exemple, que canta Lluís Llach, que crec que és un dels poemes amorosos més bonics que tenim en la literatura, en la poesia catalana del segle XX. Després, em va fascinar els aforismes, no? Aixòs pensaments fugaços, no? Que són com, no? Com flamerals, i bum, porten ahir a parlar de coses molt, molt diverses, no? És un pensament molt, no sé, entre, per un costat, lúdic, lúcid, com s'ha dit tantes vegades, divers, i després té aquest punt d'ocurrència i de riquesa, que és molt gran, no? I de pensament. I aquest pensament no és només un pensament intel·lectual, que també té molt, o literari, sinó que és un pensament que parla sobre la vida quotidiana o sobre mil coses, no? A mi m'agradava, per exemple, o m'han cridat l'atenció, jo què sé, quan dic no, a què dic que sí? Està interpretant-me, no?, quan estic llegint algun dels aforismes, no? O afanyeu-vos a estimar, els amors tardans ja no són amors, són manies, collons. Que bo és això, no? O l'ordre alfabètic només és una variant de l'ordre públic. Sí, senyor. Això als francesos, als semiòtics francesos, els encantaria. Bé, ho hauran dit també a la seva manera, no? Doncs bé, els aforismes també crec que són una cosa llibertadora, i crec que és la gran aportació, per dir-ho així, a la literatura universal, no? I després, jo crec que també hi ha un altre llibre, que tot i que l'hem fet escolar i això porta una càrrega de amb la faena i aquestes coses, que és Diccionari per ociosos. I Diccionari per ociosos té també, crec que, coses molt bones, no? Jo penso que, per exemple, a través de la forma que ell fa de vocabulari, parla dels grans temes del segle XX. Quins són els temes? Doncs, bueno, la qüestió del compromís de l'intel·lectual, a través de la figura de Grasmia. Parla de la qüestió de l'Holocauste, o parla de com hi ha uns presoners nazis en França que són alliberats, i a propòsit d'això fa una reflexió interessantíssima. Interessantíssima la línia de l'Hannah Arendt, que està fent allò de la banalitat del mar, sobre l'Eichmann en Israel. Què més? Ah, el tema nacional i nacionalisme. L'entrada al nacionalisme és boníssima. És una reflexió des del no-nacionalisme, pràcticament, tot i que cal resituar-la, el tema, les paraules, etc. Fa una reflexió interessant sobre l'amor i el sexe, tot i que ahir crec que es va enganyar una miqueta, perquè deia que afirmava que bueno, comença observant que el sexe sempre és motiu de burla, etc., perquè clar, és un tabú, i a partir del tabú s'organitza l'element aquest humorístic, i fa un poc, com li agrada a ell, fer una diacronia d'autors, des de Henry Miller, passant per no sé qui, per no sé pam, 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 i el sexe està canviant, l'actitud davant del sexe, i porta a una normalització. I diu, en algun moment ja no serà motiu ni de broma, ni pràcticament estarà res prohibit, ni hi haurà pornografia, no tindrà sentit la pornografia. Això no és el mateix quan amb el que estem vivint en la globalitat. Però bé, també són valides les observacions que fa en aquesta perifèria del gran relat. I després hi ha altres temes, per exemple, té un tema, no sé si dir secundari, però reiteratiu també, que és el de l'atzar. Ell parla sempre que la vida aquesta possiblement ho feia com una compensació a la visió marxista, que l'economia és la que dicta les regles del joc de les societats on hi ha més coses. I ell, se recordareu que diu allò del nas de Cleopatra, diu alerta, en la història poden haver coses que tenen a veure amb l'economia, sí, per descomptat, amb mitjans de producció, etcètera, però també està en l'atzar.
I també hi ha altres coses, com per exemple les de Cleopatra, que pot desencadenar una guerra o pot fer que la història pot anar cap aquí, vaig a cap allà. I per tant és un llibre que crec que també és, està, no sé, en el cim del que és la seva obra. Poesia, aforismes i diccionari. I a nosaltres, els valencians, què diries d'ell? És un llibre difícil. Sí. És un llibre interessant. És un llibre sorprenent. És un llibre, les tesis del qual crec que costen d'entendre. També és un llibre escrit en un moment en què hi havia censura, ell no es podia explicar bé, i hi ha una cosa en clau per ahir que no acaba de ser pedagògicament molt, molt adequada. Quan uno sap les seves tesis, així més en vol arribar, quan arriba, no? Evidentment tenen, és una primera pedra d'un mur, i com a primera pedra s'ha de referenciar, estudiar, comentar, criticar, el que siga, però ahí està, i és molt interessant. Però, vaja, no és un llibre fàcil. Jo entre nosaltres valencians i el viatge pel País Valencià, hem de cantar pel viatge pel País Valencià, que és una aproximació a les terres i als pobles i a l'història dels valencians, però fet des d'una altra, no sé, des d'una perspectiva molt més on entra el paisatge, la història, el costumisme, el tipisme fins i tot. Això de que es diu de que Fuster no és un bon paisatgista, ho diu ell. Això no és veritat, perquè fa descripcions precioses de les muntanyes, de les valls, d'algunes valls. No? Per exemple, la del meu poble, la Vall de Guadalest, no? Fa una descripció preciosa, no? De la Vall de Guadalest, per dir que ell no era un paisatgista, bueno, és un gran paisatgista. Però és que al costat d'això es parla de història, es fa una gènesi o unes dades econòmiques, té molt present tota una sèrie d'informacions que també sorprenen per l'època i per la manera, no? Ara tenim cotxes i podem anar cap de setmana a una comarca, com ho va fer Fuster? Se va recórrer tot el País Valencià, poble a poble. Clar, Viatge pel País Valencià, no? És un llibre que també funciona una miqueta de manera anàloga, no? Al País Valenciano, que també es va publicar en l'any 62, si no m'equivoco, sí. Després de Nosaltres els valencians. I El País Valenciano és un llibre que és una de les guies que l'editorial Destino acomanava a diversos autors de diverses províncies espanyoles, no? Que feren guies sobre els seus territoris per a tenir allà a mà doncs, una espècie com de guies de viatge, com a mínim unes guies de formació per a conèixer, no? I a Fuster li encomanen la del País Valencià, que sembla que inicialment no era per a ell, no? Sí, li causa el problema amb la buena de les províncies. I clar, ella escriu El País Valenciano, en castellà, perquè això es publica a Destino, i és un llibre que li genera moltes crítiques, per això que deies que no és un bon paisatgista. Jo crec que estic d'acord amb tu que sí que ho és, perquè si no fora un bon paisatgista no haguera generat tantes alteracions com va generar, no? Aquell tòpic que s'explica sempre quan ell diu que a l'Albufera mengen rates, fan arròs amb rata d'Albufera, i clar, això genera allà una crisi cultural tremenda en la gent de la Ribera, com si foren uns salvatges, i a banda d'això no, també genera moltes crítiques el llibre, i jo crec que si les generes perquè és no és un llibre anecdòtic, és un llibre també central, no? La trajectòria de Fuster. Sí. I té el Ombuera, tenen els enemics que aprofiten per a crear tot el malestar, no? La nostra cultura també té un cas, que és el senyor Xavier Cas, no? Que era tot un líder d'una producció, bueno, d'una línia de producció cultural, no? El País Valencià, no? Molt normalitzada, de Torial Torres, i quan veu que hi ha gent que li fa ombra, se'n passa al bando contrari. No? Doncs hi ha molta rivalitat i enveja, i enveges, no? Que, bueno, que han existit i que formen part de la nostra història i cal tindre-ho present, com el cas de l'Eugeni d'Ors, no? Que és un altre cas, però bueno, també està un poc per ahir, aquestes situacions i aquestes canvis. Bueno, i parlant del viatge del País Valencià, està la guia de la província d'Alacant, l'any 66, així, en aquesta editorial que és Planeta, fa la guia de la província d'Alacant, Joan Fuster.
El material, és la part de vivent que és en el País Valencià, en el viatge del País Valencià, però l'aprofita i és una sorpresa trobar-se que aquestes guies que alguns tenien en casa dintre de fa molts anys els estava feta per Joan Fuster, no? Una informació sobre els pobles fa el dividir la província d'Alacant en 7 itineraris, no? I s'organitza, doncs, no sé, des d'Alacant a Pego, i fa descripcions d'Alacant al Coll, d'Alacant a Oriola, i va donant compte del que és la província d'Alacant. Sí, sí. En efecte, tota aquesta complexitat, no?, de l'obra de Fuster i totes les reaccions que va generar, això que explicaves tu, no?, les enveges i les rivalitats que va generar amb altres escriptors que des d'un punt de vista polític se situaven a un costat diferent del seu, no? També han propiciat moltes vegades que s'acuse Fuster de ser un autor molt ideòleg, molt polític, i al mateix temps alguns han intentat llevar-li aquesta càrrega política, no?, a Fuster. L'historiador Pau Viciano jo crec que ho explica molt bé quan diu: Joan Fuster és un ésser total, que fa política, fa història, fa literatura, però no es pot separar aquesta dimensió, no? És un autor que fa les dues coses al mateix temps. Igual que ens escriu llibres sobre crítica de l'art, també escriu sobre quin model de país vol, quin ús de la història se li ha de donar al relat històric per a construir el país. I hi ha moltes vegades, no, que hi ha gent que intenta llevar-li la càrrega política a Fuster i, en certa manera, blanquejar-lo un poc o fer entendre que és simplement un escriptor de províncies i ja està. Tu diries que Fuster és un escriptor polític? Jo és que penso que tots som polítics, no? I tot el que fem té una dimensió política. Això, no sé, ho veig així. Encara que algú pugui dir: no, jo sóc apolític. Mentira, tu no eres apolític. El fet de que tu digues que eres apolític vol dir que estàs ahí, en esta línia concreta, i per tant estàs fent política o estàs participant políticament, no? I des de ser, bueno, però no solament de política, sinó en tot, jo diria que la fenomenologia, si demà la filosofia, té un poc aquesta... És a dir, el món no existeix en realitat objectiva, sempre el món és interactuant amb nosaltres, i llavors és en funció de qui som, de què ens interessa, de com, quina formació tenim, etcètera, etcètera, que veiem o no veiem les coses. Si no tinguéssim tot això, no veuríem res, no tindríem instrucció de veure res. Per tant, sempre som una unitat, no? I en aquesta unitat, doncs, evidentment, una de les dimensions és la dimensió política, això està clar. A més, la dimensió ideològica, entenem, per polític, la qüestió ideològica, no? Però jo crec que Fuster s'inventaria això perfectament i diria: sí, jo i tots som ideològicament alguna cosa, no? El fet d'utilitzar la valenciana ja és una opció ideològica, no? Sens dubte, no? I qui diu això diu tantes altres qualsevol altra cosa, no? Ara bé, sobre el Fuster, clar, ahir hi ha també moltes coses que... Fuster s'ha volgut un poc eixir de l'enquadrament partidista, que això és una altra cosa, no? Ell diu que l'intel·lectual sempre està compromès, en l'entrada, per exemple, intel·lectual, Erasme, en diccionari de graciosos, l'intel·lectual sempre està compromès, però no té per què ser d'un partit polític, perquè si això li lleva llibertat, l'intel·lectual necessita llibertat. Això és una altra de les coses que ell reclama, no? L'estatus, diríem, de suficient llibertat per a dir el que pense sense cap mena de condicionament, mediatització per part d'un partit polític, no? Però això ja és, no sé, una altra cosa. I jo crec que políticament, si anem a la convencionalitat, doncs Fuster és un liberal d'esquerres. Ho diu ell en algun moment, eh? Sí, diu que és un liberal addicte al manifest comunista. Sí. Però a què has dit? Addicte al manifest comunista. Bueno, això ho diu ell, eh? Sí, sí, però ho dic, eh? Bé, vull dir que se li ha dit que era marxista. Ell diu que marxista no és, no? Perquè en el sentit filosòfic, perquè clar, el marxisme té moltes... El nas de Cleopatra estaria pel mig, no? És a dir, no hi ha un determinisme, no?, econòmic en la vida,
sinó que hi ha altres coses, hi ha, per exemple, un art de Cleopatra. Està ben trobat la qüestió de l'art de Cleopatra, no? I a partir d'ahí, doncs, l'anècdota, l'element de sentits, l'element humà, que és la vida humana, no solament és doncs, interessos i el cervell i el cap, sinó que és una integritat. No? En relació a això últim que apuntava sobre la qüestió de la llengua, el simple fet de fer literatura en català al País Valencià en plena dictadura, això és un acte polític, no? És un acte de dir, ei, que així jo faré les coses d'una altra manera. No? En aquest sentit, Fuster, a banda d'escriure i de ser un literat, no? El que fa també és fer molts estudis sobre història de la literatura. I jo crec que els que són filòlegs, de tant en tant també ens agrada reivindicar aquesta part o aquesta secció de l'obra de Fuster com a estudiós, com a crític, com a observador de la literatura del segle XX. En aquest sentit, tu el posaries en una bona posició com a crític literari? Jo el posaria el primer. Dins de la filologia diria en català o dels estudis o les aproximacions als autors catalans. Per a mi és fascinant moltes coses perquè el pròleg d'Estellers em resulta fascinant, el pròleg a Pla és també molt bo, el pròleg que se'n va cap a Seix és boníssim també, però després fa allò de la literatura catalana contemporània, que és un manual. De fet, era un text que el fa en castellà, una història de les literatures hispàniques, ell el traduís perquè això fracassa, el traduís al català i el publica l'any 71, no 72, 72, i és una preciositat, és un viatge a la literatura catalana. Ell reivindica el paper de lector, diu, jo no soc un historiador de la literatura, jo no soc un crític, no. Sempre això pot ser una captat de benevolència, jo soc un lector, i un lector apassionat. I quan acaba el llibre, diu, d'una literatura com la nostra, que lluita per sobreviure, no es pot parlar sense passió, s'ha de parlar amb passió, per tant, el plus que jo poso així és parlar de passió. I bueno, fa un recorregut preciós per tot el que és la història de la literatura. Què té de diferent o d'especial? Doncs pues, home, és algú que s'ha llegit, jo què sé, quants llibres, però 10.000, 20.000, parla d'autors, autors i obres, en tots hi ha una sèrie d'observacions, d'encasellaments i valoracions, perquè quan un no s'ha llegit una obra no pot valorar-la, podrà descriure-la, que és el que passa en els manuals de literatura, no? Es descriuen les obres. Però quan algú diu, aquesta obra és bona per això, per això, per l'altre, o és la millor, o està per sota d'això o de l'altre, carai, ahir és que hi ha el paladar d'algú, està el criteri, però hi ha el paladar d'algú que se l'ha llegida i que a més, diríem, una gran soltura en opinar, no? I bueno, quan uno llig i se llibre, ve amb un bagatge d'obres, diríem, bones, extraordinàries, obres secundàries, obres, bueno, sí, totes d'alguna manera també explicades i contextualitzades i bueno, fa observacions molt, molt interessants. El professor Jaume Pérez Montaner defensa molt que la literatura catalana contemporània de Joan Fuster, que no és un llibre massa gros, tampoc, no? 400 pàgines. El lletret és molt xocotet. Això... Hauria de ser pitjor. Doncs el professor Pérez Montaner defensa sempre que és un dels grans estudis per a endinsar-se des de la literatura catalana del segle XX i sempre s'ha mostrat molt contrari a les crítiques que se li han fet, no? Perquè alguns sectors de la filologia van criticar aquella obra perquè no era suficientment filològica. Era això, aproximativa, sensitiva, era una obra de lector, era una obra que jo crec que pot llegir una persona que no és filòloga, una persona que li interessa la literatura. Mm. Sí, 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 per descomptat. És l'obra d'un lector, i d'un lector que, com que té paladar, doncs opina i diu. Però diu les coses molt ben dites, sí. I les diu divertides, perquè aquest seria un altre component que encara no havia eixit. Fuster escriu amb gràcia i amb humor. No és sempre la riota, perquè no va d'això, però ell es divertix, la cultura el divertix i el saber el divertix i aquest divertiment, aquesta felicitat o alegria, no? O aquest plaer que sent, el trasllada. I el trasllada doncs, fent observacions, fent alguna notat, diu alguna tonteria, alguna,
alguna cosa que... I, bueno, doncs això, va desgranant les obres, va valorant-les i va dient també alguna coseta d'aquelles en una línia graciosa, humorística, un poc d'acudit, sí. que el fa l'obra molt amena i molt agradable. En alguns casos també polèmica, perquè alguns autors poden sentir-se maltratats, no? El que diu d'alguns poetes, clar, sempre molt susceptibles, però tot això és inevitable per un costat. Però la quantitat d'observacions que fa són sentits molt útils per qualsevol interessat en la literatura nostra. En relació a això que deies de l'humor, Fuster també destaca per utilitzar molt la ironia, per ser un autor irònic, un autor àcid. No? Un dels llibres que ens has portat ací, Consells, Proverbis i Insolències, que les insolències ja vaig en el títol i ja és una cosa bastant trencadora, no? En aquest sentit, què té Fuster d'irònic, d'insolent? Sí. Ell dia que, com dia, fer una definició de l'assaig, que dia que l'assaig ha d'opinar, no? I que es permetia a l'assagista un cert, com ho deia, una certa llibertat en les dades i una insolència en els plantejaments. Molt bé. És a dir, si tu vas per ahí i dius les coses matisadament, això és bonic, però no és molt bonic, és, no? Pues al final, tant de matís, la cosa es queda en gris. Tu vas i dius, això és bellíssim, no? I aquesta exageració, des d'un punt de vista comunicatiu, és expressivament apta, no? Jo entenc la insolència seva en aquesta línia, en el sentit d'una altra cosa que també diria en un aforisme. Escriure és exagerat. Sí, s'ha d'exagerar, perquè si no exageres, les coses queden, poden quedar com una cosa més. Has de dir, això és bomba, i amollar-la d'alguna manera amb l'objectiu de que, doncs això, que quede remarcat un fet. Per matisar ja sempre estarem atents, no? Però d'entrada, això afirmar-se contundentment és comunicativament efectiu. Això, aquesta manera d'escriure, aquesta manera de provocar, no? D'utilitzar l'humor, d'utilitzar la ironia, és també una característica de modernitat en Fuster? Jo crec que ajuda sí. Ajuda a fer avançar la lletra escrita en català? Jo crec que sí, que és molt... bueno, primer que res, la nota d'amenitat, no? I de certa intel·ligència, perquè algunes de les coses humorístiques les contat d'una manera molt... en fi, molt... que s'ha de saber, no? Una molta subtilesa. I crec que sí, és un tret de moltes coses, d'amenitat per començar, de modernitat també, no? I després també de notar un son més a cap culte, així, les coses i les idees des d'un punt de vista sagrat i religiós, sinó que d'alguna manera tractar-la amb desinvoltura i amb naturalitat. No? Sorprèn la capacitat de tractar de qualsevol cosa amb naturalitat. No? En això sempre que connecta un poc amb els tallers, no? Són capaços de parlar de temes molt transcendentals, de temes molt complexos i de temes de molta profunditat des d'un punt de vista amè, doncs d'una manera que es fa comprensible en certa manera al lector, no? Parlar de la transcendència de la mort, per exemple, en els tallers, no? Que ho fa molt, o parlar del pensament, de l'existencialisme, tota aquella pàtina del pensament europeu. Crec que són dos autors que són capaços de transmetre'ls amb frescura, d'una manera amable i no d'una manera complexa, difícil, distant amb el lector, no? Són pròxims al lector, en certa manera. Sí. De vegades fa un efecte que és com si algú estiguera conversant amb tu i et diu les coses com te les diria. Jo, per exemple, de la literatura catalana contemporània, en un moment determinat estava parlant de la no sé si tindré així, de la Maria Antònia Salvat, i llavors diu, no sé com ho ha apuntat al final, bueno, està fent un inventari de la seva poesia. Diu, parla de les faenes agrícoles, de les tendreses,
de lo que ponen les gallines, de la... i fa un inventari de coses en què... Ah, i de les tendrors, no? És a dir, de les que ponen, els ous que posen, que ponen les gallines, la tendror, què té que veure la tendror en les gallines, eh? És a dir, fa tot una mesca, un inventari que té un punt de... Pues això, d'ironia i de... I després, parlant de qui era, de Salvat, diu, va agarrar la filosofia i les manies d'un altre escritor. Molt bé, és el que diria en una conversa així. Diu, sí, agarra les idees i les manies, les dues coses, no? Bueno, i coses així que crec que sí, crec que és portar a, o traduir amb senzillesa qualsevol cosa per transcendent que siga i important que siga. En aquest sentit, i retornem un poc a l'inici, a les idees que apuntaves a l'inici, la poesia de Fuster, com per exemple Sí que tenim ales humans o Escrit per al silenci, també té aquesta tendència a ser pròxima al lector o és una poesia diferent? Té diverses etapes. Té una primera etapa que no és fàcil. Té un llibre sobre Narcís, el primer, que és un llibre de poesia així una poc complexa. Ell diu, en una entrada, que la primera fase de tot poeta és voler expressar les coses en un idioma dificilíssim i mostrar que té un gran domini de l'idioma i coses per l'estil. Una primera fase jo no la caracteritzaria per el senzillisme. El senzillisme arriba en un moment determinat en alguns poemes d'Escrit per al silenci, com per exemple Criatura dolcíssima, o altres textos. I algun poema més. I després té dos llibres que no va publicar, que es va quedar inèdits, que després ha publicat, que és Poemes per fer i un altre, que són pràcticament antipoesia. Sí, i és una poesia carregada de, no sé, de ràbia, d'ira, de crítica, és una espècie d'alegat contra l'establishment, però conscient de que la censura no li permetria publicar els seus llibres, es va escriure en un paper de vàter. Això és veritat? Sí, es va escriure en un paper de vàter i bueno, es tenia allà aparcats, volem dir, bueno, això està ahí, i té aquesta diversitat. Com a poeta és divers. Jo no ho sabia, això del paper de vàter, eh? Sí, sí, ja. Escriure paper, en un rotllo de paper de vàter, la posar a la màquina, pim, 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 i escriure. Potser això només ho podia fer ell, no? Sí, era valent, va fer aquestes coses. És... D'altra banda, hem fet un repàs, no?, les qüestions poètiques, les qüestions més assagístiques, les qüestions més crítiques de Fuster. Si farem una passejada per l'obra periodística de Fuster, qui és Fuster en el món del periodisme en valencià del segle XX? Clar, quan parlem de periodisme parlem del columnisme. Exacte. Columnisme, doncs a mi em sembla també molt, molt interessant. Hi ha un llibre executiu, bueno, que ara no està executiu, en realitat, i és veritat, que es diu Notes d'un desficiós. Que són textos que va publicar en la cartellera Queilonde, de València. I són una preciositat, no? Són uns articles xucutius que aborden el que aborden, o borden, amb la redundància. I crec que és el millor formulisme dintre d'una línia, no? Després estan les seues col·laboracions més cultes a Serrador, les seues col·laboracions a Jano, a la revista dels metges, i la seva col·laboració a Vanguardia. Cadascuna en la seva línia són bueno, aportacions brutals i molt interessants. Més culta a la Serrador, també més culta i més llarga des de la Vanguardia, que els de la Vanguardia són a part dels assajos, els primers són assajos. Assajos de 5, 6, 7 pàgines fins i tot, en aquella època es llegia molt en els periòdics. I bueno, és molt, molt interessant, molt amén. Les de Jano estan totes escrites en castellà, es va traduir per Enric Soria i es va editar, no? I és un Fuster que no s'ha conegut tant, però és un Fuster importantíssim i un Fuster que està a l'altura de tota la resta de Fusters, no? Encara n'hi ha un altre Fuster que no m'ho ha dit. Qui? Que és el Fuster de les cartes, el Fuster de les epístoles, no? I hi ha, crec que són, no sé si 16 o 17 volums.
volums epistolars. Van a pel 18, ara. Van a pel 18. I jo me n'he llegit 6 o 7, fa temps. Bueno, extraordinaris, espectaculars. Les cartes de Fuster són tan bons com els textos de Fuster, com els textos que escriu a la premsa, com els textos dels seus articles. És increïble, això. Vull dir, quan uno escriu una carta, les cartes de Rodoreda a l'Anna Murià, són unes cartes que tenen un interès per nosaltres, que ens interessem per Rodoreda, però no tenen un interès literari. Rodoreda està en la guerra i la dona escriu ràpidament i diu les coses expeditivament i punt. Fuster no. Fuster, per explicar el que pensa, ho diu d'una manera tan ben dita com qualsevol article o qualsevol carta. I si està parlant amb un sociolingüista en Brasil, parla de sociolingüista. Si està parlant de Cucó, que és historiador, li parla d'història. Si està parlant en el Vicent Marqués, li parla de sociologia en una línia i així successivament. No? És veritablement... Ah, i si està escrivint a un poeta, li parla de la seva poesia en tot el coneixement de causa. I en l'últim, que era que ha fet Faust... Els exiliats pon... valencians. No, el penúltim llavors, el de... Hi ha una correspondència amb un retor que estava enfadaíssim perquè hi havia guanyat un concurs literari. No havia guanyat un concurs literari on estava ell de premi, no? De jurat. I Fuster li contesta amb una ironia i una gràcia increïble. Aquell tot rabiós dient-li, tu eres el culpable de que la meva obra no sigui coneguda, i l'altre dient-li, bueno, jo què puc fer? Jo, els teus versos són això i l'altre. Havia sigut professor de Fuster, el retor aquest. No? És una història preciosa si es mira des de la distància pertinent. I bueno, això, el Fuster epistolar. Això és 17-18 volums que encara poden ser més perquè té 22.000 cartes, no?, en la fundació, i per tant s'hi van editant-se els volums. Qualsevol cosa tocada per la seva escritura esdevé una cosa que es transforma en una preciositat. Sí, de fet, el món epistolar de Fuster, no?, com deia Enric, és molt interessant perquè Fuster té guardades les cartes que rebia i una còpia de totes les cartes que enviava. Aquesta és la virtut que té. Les 22.000 cartes que hi ha conservades no estan conservades per atzar, sinó que ell les va guardar totes amb consciència de saber sempre què li havien dit i què havia respost. I per tant, clar, està l'intercanvi d'idees. Què li diuen sobre el retor aquell pobre home que no va guanyar i què és el que ell li respon. Per tant, ell va tindre la consciència de sempre copiar en un paper de còpia en la màquina d'escriure tot el que anava responent-li a tots els interlocutors que tenia. En la qual cosa jo crec que això és simptomàtic, en certa manera, no?, de saber que el seu testimoni epistolar, com a mínim, seria una cosa que en algun moment algú voldria consultar de cara al futur, perquè un tampoc no escriu 22.000 cartes així de baix, que 22.000 en són moltes. I jo crec que això també dona, en certa manera, mostra del caràcter que tenia, no?, i de la consciència de saber que era una persona important en la cultura catalana i que la seva escriptura i el que ell pensava i els contactes que tenia serien una cosa que en algun moment estudiaríem o en algun moment ens interrogaríem. Perquè a més ara quan s'han editat, els volums s'han anat classificant, no? Els escriptors de l'exili, els escriptors que estan a Mèxic, els escriptors valencians que estan no sé on, els poetes, cartes sobre llengua, cartes sobre sociolingüística, han estat classificades. Jo crec que això destaca també, en certa manera, pel seu caràcter, per la seva manera de saber que no eren cartes simples com les de la Rodoreda, sinó que tenien intenció de testimoni, intenció de futur, en aquest sentit. Sí, però si no tinguin la facilitat d'escriptura, no sabrà com ho fer. No? Jo crec que era un grafòman, que ell deia que tenia el cervell connectat amb els dits, no? I per tant, li escrivia molt ràpidament. Jo m'imagino en els ulls tancats, pum, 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 i escrivint les coses i traduint, no?, a imatges i a paraules i a frases tot el que és un món veritablement molt... un cap molt ben amoblat i... bueno, i en aquesta complexitat, no? És a dir, molt informat, però al mateix temps amb molta sensibilitat, amb saber sintetitzar, tota una sèrie de factors que costa veure-los tots junts, sí, i que ells tenien. Tota la sua forma.
En tota aquesta trajectòria, no, que hem repassat de Fuster, crec que no ens hem deixat res. No ho sé. Bueno, el Fuster dietarista s'ha quedat ahí en la recambra. Això és una cosa que s'està editant ara, s'estan fent... Encara hi ha moltes coses per editar de l'obra de Fuster i una part són els diaris. I ara fa cosa d'un any, potser no arriba, s'han publicat una part dels diaris que estaven inèdits i que 3 i 4 recopilat, no? I també és una altra de les qüestions. És que, home, a banda de escriure tot això, també tenia temps per escriure el diari. És el que no dormia, o vés a saber. En tot aquest repàs que han fet, jo crec que hi ha una cosa que és curiosa, que com a mínim ens ha de fer saltar l'atenció, i és que ell, a partir de la transició, més o menys, para d'escriure i para d'estar en la tribuna pública. I para, no? No diguem que entra en un silenci total, però ja no és l'autor prolífic que havia sigut fins al moment. Quina percepció tens tu d'aquest stop que fa Fuster en la creació? És que, clar, Fuster sorprèn la quantitat de coses que va arribar a fer. I arriba un moment en què fa una parada, una altura prou gran. Però va ser quan va començar a fer la tesi doctoral encaminat a ocupar una càtedra a la universitat. I bueno, jo crec que és la feina, primer, suposa que va haver un desgast, un envelliment. En segon lloc, aquesta ocupació acadèmica, i això possiblement també s'ha parlat del desencant després de la transició, no? Una certa sensació de dir, bueno, tant que hem lluitat i ara això és una cosa que ens decep, pot haver tota aquesta mescla de coses, no? Però així en tot encara va... Sí, va baixar moltíssim, perquè si mirem la quantitat de coses que era capaç de fer en un any, és que per inventariar-les no tindríem suficients dies, no? Això no és possible que faci tantes coses, no? I a finals dels 70, principis dels 80, va baixar. Tot i que els columnes de notes de desficció són d'aquesta època. I després, a mitjan dels 80, publica Sagitari. I Sagitari, clar, el que passa és que són textos anteriors i compilats i tal, no? Però sí, va baixar la seva activitat. Ahir, tu creus que en aquest procés de baixar l'activitat afectaria, jo crec que sí, el fet dels atemptats que va patir a casa? Possiblement, no? Ell deia, no sé per què em volen matar si jo solament m'he dedicat a escriure, no? Deia en una conversa amb una persona del món cultural. I suposo que conscient o inconscientment això deu afectar, segur, no? Perquè, carai, desitgem la seguretat, és una cosa primordial, i que algú posi una bomba a casa és molt, bueno, és deixar-te un poc en l'aire al cor. Havia passat també als Sánchez, per tant, hi havia tota una, en fi, tot un correlat de coses que podíem pensar que no era una cosa aïllada, sinó una cosa que anava en sèrio. Eh? Possiblement també el deia afectar això, eh? Però, en fi, va morir en 92, encara va haver uns anys que va estar bé. I precisament el vaig conèixer en una tesi doctoral, bueno, estava en la tesi doctoral de membre del jurat, la tesi de... sobre Vinyoli, del Ferran Carbó. I va estar molt divertit, molt incisiu, molt comunicador, amb Sebastià Serrano. Estem parlant de l'any 89, no? I, bueno, es veia en plena forma, no? Això és 3 anys abans de Barça, no? I, bueno, m'ha semblat que estava així, com sempre havia estat, d'actiu, intel·lectualment molt actiu, molt mal parlat. Quan estàvem en una taula, de sobretaula, mal parlat. Dia com la gent de Sueca, dia aquestes profegades de tant en tant, A pesar de tot era una persona, no? Sí, no, i jo crec que ho feia per agradar també, per trencar un poc aquest superior. Es feia molt pròxim. I en alguna carta també deixava caure una profegada, li agradava en algun moment.
epater, que es diu en francès, no? Espantar una miqueta, ser així un mal criat, un... Però vaja, tenia un mal any, si no tens algun... Tu trobes que tenia una part d'ell que és el que té mal any. Bueno, sí, hi ha una... En les notes d'antesficiós hi ha una crispació política, per exemple, no? Sobre certes persones es diu el que li ve al cap i diu coses molt fortes, però a aquest nivell, estem a nivell ideològic. A nivell personal, i això no tinc informació. Suposo que l'acidesa dels textos també sí. Es contagiaria a la vida real. Té una mirada crispada. El Josep Pla li fa un retrat i el Josep Pla, per fer el retrat, demanava que cadascú es fes el seu autorretrat. Sí. I en l'autorretrat que feia cadascú, ell el retocava i feia el retrat. Sí. Llavors, l'autorretrat de Fuster, el retrat de Fuster, és un autorretrat que fa Fuster, retocant el Pla. I diu la mirada crispada, els ulls crispats. I sí, té una mirada d'algú que és molt penetrant, no? que vol penetrar profundament en les coses que... Molt avispar, jo ho deixaré que molt avispar. Molt En síntesi, no, el que Enric ens ha anat explicant és com una espècie de camí per la trajectòria intel·lectual de Fuster, des de la poesia passant als textos paisatgistes o de reconeixement del país, passant per la història, passant pels textos de l'art, els textos més de pensament o de creació, passant després pel text periodístic i el món epistolar de Fuster, no? Jo crec que és una mirada relativament completa a tot el que va ser l'homenot de Sueca i jo crec que és també una figura que des de tots aquests camps, des de totes aquestes maneres, contribueix a escriure el país, no? Contribueix a descriure el país, a explicar-lo, a donar-li una perspectiva de futur. Això, molts historiadors que han estudiat l'obra més de caire històric de Fuster, no? Des d'allà de moriscos i capellans i tot això, fins a nosaltres els valencians, diuen que Fuster era un historiador amb intenció de futur, que si, i això Josep Fontana crec que era també ho explicava, que si la història havia de servir per alguna cosa, havia de ser per entendre el present i encarar el futur, i no per a mirar el passat. I jo crec que és una idea que l'obra de Fuster aprofita molt bé, no? Fuster ens ha de servir per entendre el present i per encarar el futur des de moltes de les reflexions que ell plantejava, des de molts punts de vista, no només el punt de vista de conèixer el país, la història o la situació sociopolítica, sinó també l'art i altres maneres d'enfrontar l'humanisme, no? En un sentit molt ample i molt general. T'agradaria afegir alguna cosa més, Enric? Bueno, de Fuster hi ha tantes coses que no acabarien així de contar-les. Una de les coses que a mi sempre m'agrada contar és el cas de Rodoleta i de la Rosa Diamant. Perquè una de les coses també que feia Fuster, doncs, en aquella època, és estar de jurats de premis literaris. I va estar en el jurat de premi literari on es va presentar la Rodoleta en la novel·la La plaça del diamant, que no tenia per títol La plaça del diamant, sinó que era La colometa. I en el jurat també estava Pla. I Pla es va negar a donar-li el premi a Mercè Rodoleta. Va dir, una novel·la que es diu La colometa, per amor de Déu, fora, no? I no va guanyar, no va guanyar, però Fuster va agarrar i va escriure una carta a l'editor, a Joan Sales, i li va dir, mira, del premi s'ha presentat una novel·la molt bona, de Mercè Rodoreda, tal, i efectivament Sales la va llegir i va començar una negociació amb Rodoreda, perquè Sales era un editor molt especial, però va agafar i va publicar La plaça del diamant. La pregunta és, si no hagués estat Fuster, i haguérem perdut La plaça del diamant, o haguérem perdut La Rodoleta, Déu meu, quina passada, no? És a dir, hi ha elements miraculosos que salven coses tan especials i tan espectaculars com això, com aquesta novel·la. Sí, jo crec que el cas que explica Enric, no? La plaça del diamant, no sé si és comparable, però sí que fa parella, no? Per exemple, en el fet que Fuster fora un dels grans impulsors d'Estellers. Jo no sé tampoc Estellers sense Fuster si haguera funcionat bé del tot, perquè el va impulsar molt.
o per exemple de Raimon. Fuster va ser una de les persones que va fer que Raimon pujara a Barcelona a tocar. Va ser la persona que li va pagar els bitllets per a pujar a l'Olimpia de París a tocar. Si no hagués sigut per aquesta aportació, si no hagués sigut per Fuster, que hagués sigut de 16 jutges i de la cançó en català en aquell moment. No ho sé, és que se'n parla d'una persona que no es va moure mai de Sueca, fer tantes coses pel país i tan ben fetes, no? És una cosa curiosa i crec que a reconèixer, no? I jo crec que ahir ell, aquesta mirada de futur ja la tenia posada, ja sabia que s'havia de sembrar per a després recollir. Mos trenca els esquemes, no? Del que és més habitual i per a dir-nos que tot està per fer i tot és possible. Efectivament. Molt bé, doncs, si voleu afegir alguna cosa o algun comentari. Jo volia, com a cloenda d'aquestes jornades, resulta que ahir l'Esplorell va ser la preestrena d'un documental nou sobre Fuster, que és La impremta de Fuster. Sí. I el dimarts a les 10 el fan en Apunt. El dimarts a les 10? El dimarts a les 10, que el fan en Apunt, és una estrena. No sé, o sea, no sé quin... O sea, el documental, jo ahir avui ho he sentit, sí, que el fan com a estrena en Apunt el dimarts a les 10. I dic, pues mira, com a complement de les jornades aquestes no està mal. Està perfecte, sí, sí. Fina, digues. Sí. Jo volia preguntar a Enric, a veure del Fuster poeta, que crec que és el Fuster menys conegut, i no sé, Enric, alguna volta s'ha dit que fins i tot va arribar a no sé si es venia la paraula correcta, però a no donar-li tanta importància a la seva poesia. Aleshores m'agradaria que explicarés una miqueta això. I després simplement afegir una cosa, que quan heu començat la xerrada heu dit que com és possible que en aquesta època, en els anys 60, tinguera tanta informació per a un humanista tan gran i poguera haver fet tantes coses. Jo simplement m'ho he afegit. I sense internet va arribar a fer tot això. Però no donar-li tanta importància a les noves que el tema de la poesia, hi ha diverses coses per ahir. Ell diu que arriba un moment en el que no se sent massa còmode escrivint poesia. Fa una evolució molt ràpida també, perquè comença en una línia, diríem que de poesia simbolista, després se'n va a fer sensillisme, després fa antipoesia o antitivisme, no? I estem en una cultura totalment poètica. La cultura catalana del segle XX és tot poesia, o si és una piràmide de la literatura, no? En la cultura catalana, més del 50% de Pacadal, tot és poesia. I crec que ell deia pensar que era més útil al país i a la cultura fer assaig i dedicar-se a fer assaig. No? Perquè l'assaig és pensament, és un altre tipus d'aportació que és molt més... és diferent a la lírica. Amb tot, jo diria que la seva lírica es va manifestar en poesia, després es va manifestar en una part en els aforismes i després ha persistit en l'assaig, perquè també hi ha una part de l'assaig que té ingredients lírics. Bueno, i va, com si diguérem, no va seguir fent poesia, però va mantindre el caliu de la lírica en la resta d'escritures. Fins als anys 70 fa algun poema dedicat a pintors, a tres pintors que volen reinventar el món, diu ell, que és una exposició que fan a Ralph Bravo i Bertolozzi, que eren dos pintors que fan una exposició en València, i ell es fa un text i li deixa una poesia, li fa un poema llargot, ben llarg, però fins ahir arriba a la seva poesia. No sé si he de contestar. No sé si una frase de Fuster o un aforisme que ella es pren a la seva admiració per Bertrand Russell. Sí. A mi m'agrada molt aquest perquè insistim, m'ho diu, mos demana de tot cos, llegiu a Bertrand Russell. Diu, no és un filòsof, és un detergent.
nosaltres, de cara a situar a Fuster en quina òrbita està, entonces, jo crec que aquest aforisme el retrata molt bé, no? El Russell és un, és un escritor liberal, saps? Però humanista, tolerant, llibertari, no? En aquesta òrbita. Jo situaria Fuster en aquesta... Sí, un escritor de la tradició libertària de la Il·lustració. Així. A més, el Bert Russell és ateu, eh? I fa una defensa de l'ateisme. Després fa escrims en el famós tribunal, no? Bertrand Russell, el que acusa escrims de la humanitat, no? Aquesta línia, no? De que hi ha una justícia universal. Sí, sí, és un atractiu que té molt... molt gran, el Bertrand Russell en Fuster, sí. I lo de la filosofia és que, clar, ell té una guerra amb els filòsofs, perquè diu que són aquells escriptors que escriuen malament, que són illegibles. Diu, la filosofia és aquella part de la literatura que és illegible. I és veritat, que hi ha coses que diu, Déu meu, entendre això o llegir això, però és també una forma de dir les seues preferències, les seues coses, no? Perquè ell és també un filòsof, sens dubte, i un pensador important. Però sí, hi ha uns pensadors que no li diuen res i altres que el mouen. I en aquesta línia de pensador i de filòsof que crec que té Fuster, crec que cal remarcar el seu escepticisme i la seva línia del Montell, en aquest escepticisme del pare de la Il·lustració. Sí, sí, el que passa que... Perquè això parla molt, no? Sí, i allò de l'escèptic, i no soc un escèptic, l'escèptic és, i fa una definició, no? És que preparen la revolució, però si no, no sé què... Jo crec que estem en un context de grans veritats absolutes, com era el franquisme i tota aquesta cultura, i davant d'això, ell se'n va, diríem, a l'altre costat, o a una altra part, a dir, jo vaig de grans colors, però no entenent l'escepticisme en un sentit així de no sé què pensar, sinó al contrari, no? Del que tot el que penses és provisional, i això ho afirma, i ho afirma contra la meva voluntat, perquè m'agradaria que fos etern, però són així. Sí, és una forma de jo crec que de llançar com una espècie d'autodefinició, però davant, sobretot, d'aquest panorama tan d'absoluts que volia vendre's per ahir. Sí, que no és un relativista. Exactament. Molt bé, doncs, si no voleu fer cap aportació més, crec que podem donar per tancada aquesta conversa, si et sembla bé, Enric. Perfecte. Esperem que us hagi obert perspectives, o com a mínim oferir propostes de lectura, idees, ganes de tornar a Fuster, perquè al cap i a la fi, no? Els centenaris dels escriptors estan molt bé, els actes de commemoració són molt bonics, però si no els llegim no valdran de res, no tindran cap utilitat. Per tant, si hem de fer alguna cosa, és llegir John Fuster. Moltes gràcies.